nosaltres, l'Escola Virolai de Barcelona és una escola concertada de doble línia que sempre s'ha caracteritzat des de la seva fundació fa 55 anys per presentar un projecte sempre molt innovador, molt intentant buscar sempre una proposta que garanteixi que estem educant els nois pel futur que els hi tocarà viure. A l'escola sempre ens ha preocupat, no?, l'atenció a la diversitat, i és per això que nosaltres tenim a la secundària diverses vies per atendre la diversitat. Mantenint la filosofia original, no?, de formar ciutadans, per sobretot persones, no?, que tinguin doncs, un bon cúmul de valors, doncs es tracta d'adaptar-nos en cada moment a les necessitats de l'entorn, avançar-nos fins i tot amb aquestes necessitats i, per tant, incorporar aquelles tecnologies que en cada moment són necessàries, no? Actualment estem amb un 30 i algo per cent de nens immigrants, amb la dificultat que suposa tota aquesta nova generació que ens està arribant. Nosaltres tenim alumnes doncs, que els manca la motivació, amb una baixa autoestima, alguns alumnes amb problemes conductuals, amb retards d'aprenentatge, alguns de més lleus, alguns de més greu. A les escoles l'alumnat és molt divers, amb perfils molt diferenciats uns dels altres i, per tant, això implica una problemàtica a les classes. Una educació perquè aquells alumnes que tenen, aquells nens que tenen dificultats en diferents aspectes de la seva vida, psicològics, pedagògics, siguin capaços de buscar recursos, de superar-ho i de poder portar la vida la més similar possible als altres nois i noies. Bé, el meu alumne és un alumne d'UCE, d'Unitat de Suport a Educació Especial. Aleshores, té moltes problemàtiques juntes, es junten moltes coses. La lectura, la comprensió lectora, l'expressió escrita, l'ortografia... Doncs les principals dificultats dels meus alumnes és mantenir l'atenció, accedir al llenguatge escrit, incloure's nous aprenentatges amb tot el que han après abans, raonament, també tenen dificultats de raonament. Que no em seguien el ritme de la classe, una classe ordinària, i quan ens posàvem a fer problemes, doncs moltes vegades no els entenien. No els entenien perquè els hi mancava vocabulari, perquè necessitàvem més temps per llegir-los, perquè a vegades ells mateixos no... es desanimaven perquè no en tenien l'enunciat. Uns són negres i els altres de colors. Sí, 33 són negres, quants paraigües hi ha de colors? La informació, si arriba per diferents canals, és més fàcil que s'activi l'atenció. Després, l'aprenentatge serà més significatiu, els alumnes estaran motivats i aquest nou aprenentatge serà més fàcil d'assolir. És necessari que captin la informació en diferents canals perquè ells capten la informació per al canal auditiu, visual i sinestèsic. I clar, si només ens dediquem a un canal, hi ha alumnes que ens les deixem. Pot haver un alumne que capti més la informació pel canal visual i menys per l'auditiu o a la inversa. Penso que és molt positiu treballar la metodologia multisensorial justament amb aquests alumnes, perquè és per allà on diguéssim, perden tota la seva energia, la seva força, no? Fa uns 3 anys vam començar a sentir parlar de Claro Read i el que més ens va sorprendre del programa és la facilitat amb què s'accedia i es treballava amb ell. Claro Read és una eina més fàcil. Ens ha servit per treballar coses molt més rellevants que només l'ortografia. És una eina molt vàlida per als professors per arribar a atendre aquesta diversitat. Ens ajuda moltíssim i, a més, és una manera de començar a introduir les noves tecnologies a ordinadors en l'aula. I m'ajuda a fer els esquemes, si cal, i a organitzar-me les idees, a integrar el so, la imatge, el resum... Un recurs d'aquestes característiques pensem que sí pot millorar la diversitat. Nosaltres tenim, com amb la majoria d'escoles, entre un 10 i un 15% d'alumnes que tenen dificultats d'aprenentatge, no? Aleshores, ha sigut una eina que ens ha donat molt de joc per poder doncs, implementar mesures al tractament de la diferència utilitzant doncs, aquestes tecnologies, no? Com poden ser els ordinadors. Ens redueix el temps en què els nanos han d'avançar i treballen d'una forma autònoma, inclús a casa seva treballen. Està molt bé.
A cap alumne de 14, 15, 16 anys li agrada dependre d'un pare o d'una mare que li llegeixi, que l'ajudi a resumir, que l'ajudi a escriure, que li corregeixi l'ortografia abans de presentar una redacció a classe. Els alumnes d'aquest tipus mostren molt d'interès quan els dies que tenim pautats per fer el claro read, perquè saben, ja s'asseguren d'entrada que s'ho passen bé. S'ho passen bé perquè entre ells ho comenten, ho escolten, és una altra manera de treballar. A nivell de motivació i satisfacció de l'eina, pels nanos altíssima. Per nosaltres, altíssima ara, una vegada que la vas coneixent. Li dona seguretat, per una altra banda, reconeix ell mateix els seus errors i se'ls corregeix ell, no? Però el que és més sorprenent és que els mateixos alumnes van descobrint sistemes i formes d'ajuda que els hi són molt útils. Des dels alumnes que es graven les classes per alguns treballs, els graven, se'ls passen a so per poder-los escoltar, des dels alumnes que ho utilitzen doncs, per millorar el seu accent en determinades llengües. Quan, per exemple, fem un escrit, una redacció, doncs, a vegades s'ho pronuncia malament, quan ho pronuncia malament es veu que tens una falta allà, que li has de posar un accent, que li has de posar una coma o un punt. Apretem en una cosa per fer perquè vagi ràpid, lent, perquè no faci el volum tan fort. L'experiència també ens ha dit al llarg d'aquest any que els alumnes de batxillerat que ho han provat són molt més autònoms, funcionen sols, no necessiten el pare o la mare que els faci aquesta primera introducció al que és el programa, i una vegada ho coneixen no poden viure sense ell, no? Passa a ser una molt bona eina. Mira, t'explicaré el cas de Manelic. En Manelic és un nen de 9 anys que està cursant, no, 10 anys, que està cursant quart de primària, i era un nen que rebutjava de ple la lectura, o sigui, es negava a llegir. Llavors vam començar, com que no teníem el claro read, vam començar doncs, a buscar històries, a muntar-nos històries perquè el nen llegís. Aquest any amb el claro read va ser un dels primers candidats que vam pensar que seria un nen molt vàlid per a aquesta proposta, i evidentment ha estat així. És un nen que ara ve encantat a fer les lectures amb el claro read. És un nen hiperactiu i quan es posa davant de l'ordinador a fer les lectures no es mou, està absolutament concentrat i amb tota l'atenció i participa i mostra molt d'interès. A nivell de resultats, nosaltres, parlant només de números, hem vist que de les faltes que havíem fet en el primer dictat a les que han fet en l'últim dictat, hi ha hagut un 47% menys de faltes comeses en un període de, què, 4 mesos? O sigui que el resultat està molt bé. I el sentiment de benestar, no? L'autoestima, també es veu clarament repercutida positiu. Estic contenta de la implicació del professorat. S'ha implicat i hem dedicat hores i hem dedicat esforços tots. I estem contents dels resultats que han tingut amb els alumnes. Jo he vist que els nens hi anaven a gust, que estaven més motivats, que els professors s'engrescaven, i tot això ha portat un bon funcionament i una gran millora. Llavors, a nivell d'escola n'estem satisfets del que hem fet fins ara. Bé, jo recomanaria claro read a tothom, perquè pensa que jo mateixa utilitzo claro read. Per tant, jo crec que claro read és una eina molt bona i que té moltes potencialitats. Ara, sí que puc dir que sobretot per nanos amb dificultats lectoescriptores, no únicament dislèxics, sinó qualsevol nano amb dificultats lectoescriptores, és un programa amb una potencialitat boníssima. M'ajuda a llegir, també a entendre els problemes. Des de que he treballat amb el claro read he millorat molt. Creiem que tal com veiem evolucionar els nois i noies, comprovaran que claro read és un recurs no només útil per la seva vida escolar, sinó també pels estudis després superiors a nivell universitari o inclús a nivell professional.